Bon dia, miri, som de serveis socials. Estem detectant a veure si hi ha algunes persones grans... Així va començar el projecte Radars al barri de Sant Gervasi. Un grup de voluntàries difonia i buscava la complicitat dels veïns i comerciants perquè actuessin com a radars. Al principi la gent no sabia res. Faltava informació, vull dir, de lo que era radars. Però 5 anys després, el projecte Radars a Sant Gervasi ja està consolidat. I en aquests moments estem en un moment molt fort, amb moltes ganes, amb molta expansió, amb molta implicació de tothom que està col·laborant, amb ganes d'ampliar-ho a altres territoris també. Per això, aquest era el moment per reunir voluntaris i usuaris en una festa que ha servit per intercanviar experiències i, sobretot, agrair la col·laboració de tothom. Els radars són voluntaris del barri que estan atents al seu entorn per poder avisar els serveis socials si detecten persones grans amb problemes. Alguns comerços i sobretot les farmàcies també hi col·laboren. Cada 15 dies trucar amb una llista, llistat, que arriba un moment que ja a passar, ens coneixem per telèfon, però ens coneixem. I avui és un dia maco perquè és un homenatge a tots ells i a tots els que d'alguna manera estem en aquest programa. I també és una forma de conèixer-los. Les farmàcies o els comerços poden detectar aquestes necessitats a vegades de solitud, que la persona pot expressar que es troba més sola. Jo diria que el problema, no únic, però quasi, en aquest barri és la solitud. La solitud, o sigui, la gent, veus molta gent que està sola. Sola amb tota l'amplitud de la paraula, no? Sí, estan ben cuidats, estan, però estan sols. Aquí tenim una mostra que significa ser radars i fer de radars. El projecte Radars ha teixit una xarxa de complicitats veïnals a Sant Gervasi que implica a 15 entitats, una 60ena de veïns, més de 20 farmàcies i 40 comerços. Tots plegats, de moment, atenen a 66 usuaris. Gent gran que ara saben que quan ho necessitin poden comptar amb l'ajuda d'un dels molts voluntaris del projecte Radars.